Amb l'arribada de les vacances d'estiu, molta gent aprofita per viatjar a llocs d'ensomni, paradisos amagats o indrets que per alguna raó o una altra tenen un alt component emocional per ells. Per nosaltres ens ha passat a tots. Per no oblidar mai aquest record d'aquell paisatge, clar, el millor sempre és fer una foto. I això respon una miqueta al propòsit de convertir en etern, no?, un present que és fugaç. Malauradament, i tot i que les noves tecnologies ens permeten disparar totes les vegades que vulguem, sovint les fotos no representen ben bé allò que estem veient, no? Aquest fenomen se'l coneix com epic fail, i per afrontar aquest problema del segle XXI, el professor de fotoperiodisme de la Universitat Abat Oliba CEU, el Jesús G. Pastor, ha creat el llibre Mira i fotografia. Molt bon dia, Jesús. Benvingut a l'Avui Sortim. Bon dia, moltes gràcies. El títol del llibre, Jesús, ja és tota una declaració d'intencions. Mira i fotografia. Jo penso, després de molts anys fent fotografia, és que a vegades se'ns oblida que crear una bona imatge, una imatge interessant, una imatge memorable, necessita d'aquestes dues vessants, no? Una és la mirada i l'altra després la part tècnica, la càmera, el mòbil, el que sigui, però que tenen un pes, et diria que la mirada, sempre, no? Històricament, la mirada al final és el més important. I potser és el que ens falta, a vegades, perquè ja tenim una tecnologia a l'abast molt brutal, molt eficient, i quan es genera aquest epic fail que comentaves, a vegades és per això, no? Perquè dius, bueno, ja tinc una càmera que està molt bé, què passa? Bueno, normalment el que necessitem és aprendre una mica que ja ho fem molt i que ja tenim una motxilla visual amb moltíssimes imatges al darrere, però discriminar una mica i tenir una mica més de cura, no?, a l'hora de mirar. M'agrada molt una cosa que dius. Bé, tu deixes molt clar que estàs en contra d'aquella idea romàntica que diu que si estàs fent una fotografia t'estàs perdent la vivència d'aquell moment, no? Quina és la teva reflexió respecte a aquesta dita popular? Clar, aquesta dita, a mi he tingut moltes discussions, no?, viatjant amb amics, amb parella, doncs jo gaudeixo molt mirant a través de la càmera. A mi la càmera em serveix per mirar amb més concentració, a mirar més, no?, a mirar més a prop, potser. I sí que és cert que aquest fenomen, no?, doncs a un concert o quan està al final del dia i el sol, el mar, i veus a tothom fent fotos i surt aquesta crítica espontània, no?, de va, deixa el mòbil i mira el paisatge. Bueno, ja l'està mirant la gent. O sigui, si no fos una cosa que vols guardar per sempre, que la vols conservar, no faries una foto del lloc de feina, on sigui que treballem, de l'ordinador que tenim, tal. No fem fotografies. Fem fotografies de les coses que volem transformar en eternes, no?, i conservar-les per sempre. Per això és tan important i per això està bé aquesta convivència entre la mirada i la càmera. Clar, i les vacances, que són el moment en el qual molta gent que no té especial interès per la fotografia potser, no?, durant la resta de l'any, doncs té la necessitat de fotografiar-ho tot. Què hi ha darrere d'aquesta necessitat que s'incrementa durant les vacances? Clar, jo crec que a nivell simbòlic és molt interessant. Potser és que la vida diària no la considerem memorable perquè a vegades la veritat és aquesta, no?, que tenim moltes coses a fer i moltes coses que no decidim fer. A les vacances tenim aquest punt de llibertat i de gaudir de la vida i llavors la càmera entra molt bé en aquesta equació. I potser ens hauríem de plantejar què passa amb les nostres vides quotidianes que no les volem fotografiar tant, perquè que les vacances les volem conservar, no? És un clàssic de tota la vida, des dels orígens de la fotografia a l'estiu, no?, quan marxem de viatge és un clàssic. Clar, la fotografia té una càrrega emocional molt alta i també fins i tot certa nostàlgia, no? Sí. Després, quan mires enrere, no?, o sigui, nosaltres marxem de viatge ara i a l'hivern, amb un dia gris, amb pluja, comencem a veure les fotos de les vacances, doncs segurament tindrem aquest punt nostàlgic depressiu, perquè al final la fotografia no deixa de ser una petita empremta, una constància d'allò que hem viscut, d'aquells que hem sigut, no? I
I clar, això té una potència emocional brutal. I tu no creus que el fet de poder fotografiar amb els mòbils ara, a dia d'avui, i poder emmagatzemar milers de fotografies, li ha tret una miqueta de valor? Aquesta part nostàlgica, romàntica d'abans. Sí, aquest fenomen, segurament, jo no sé si és tant perquè podem fer moltes fotos, sinó com les conservem. Sí que és cert que al tenir la fotografia en paper, no, l'àlbum familiar, aquella foto que tens a la nevera, no, una foto que veus quotidianament, té una potència que no té la foto que està allà a l'oceà de la nostra galeria de fotos del mòbil entre milers de fotografies i que mai més veurem. Clar, no sé si és tant el dispositiu com després la sortida de la imatge d'aquell oceà i que estaria molt bé de tant en tant. Jo soc el primer que no fa tantes còpies com hauria de fer, però precisament per això quan tinc una foto en paper dic, mira tu, com que l'estàs rescatant de l'oblit d'alguna manera. El teu llibre Mira i fotografia parles primer de la importància de la mirada i també dones uns tips per entendre allò que volem fotografiar. La mirada l'hem de treballar, no? Com tot. Al final sí que és cert que la mirada és una mica no, la mirada és bàsicament qui som i cadascú és d'una manera i les nostres vivències, les nostres experiències, famílies, orígens ens constitueixen de maneres diferents. Tan aviat com reconeixem això, les nostres imatges, que és una cosa molt complicada, que és tota una vida, doncs millor podrem treballar aquesta mirada, no? Al final es tracta de veure també les nostres imatges amb un esperit una mica crític constructiu, no? I anar entenent qui som com a persones i fotogràficament, que al final és una mica la mateixa cosa. Clar, a dia d'avui, amb els mòbils que tenim i la tecnologia, com ha evolucionat això, avui es poden fer fotos impressionants, no? D'una qualitat propera potser a la de les càmeres professionals. Sí, al final la qualitat tècnica és una cosa i la foto memorable és una altra. I no tenen una connexió causal. Vull dir, no per tenir una millor càmera, tu li dones la millor càmera del món a una persona que està començant a la fotografia i farà una foto, i li dones un mòbil mig a un gran fotògraf, a una gran fotògrafa, i et farà una bona fotografia, no? O sigui, ara sí, evidentment, aquesta democratització de la tecnologia, jo crec no, és un fet que el que ha fet és augmentar la quantitat i també la qualitat del nivell fotogràfic d'arreu. I tu que ets professor de fotoperiodisme, detectes un canvi en la percepció de la fotografia a través de les generacions? Mira, jo, clar, combino que porto 15-20 anys fent fotografia i ara porto també prop d'una dècada a la docència, no? I és molt interessant, aprenc molt jo de l'alumnat i el que veig és que les xarxes socials tenen un paper cabdal i que la imatge, que l'estereotip, el clitxé visual que es genera a les xarxes socials, el jovent l'agafa molt ràpid i el replica molt bé. Llavors, les imatges eficients, imatges impactants, la imatge que aconsegueix molts likes, aquesta imatge, gent molt jove l'aconsegueix molt ràpid. I és una pujada de nivell que fa 20 anys, quan jo vaig començar, doncs, aconseguir aquelles imatges a mi em va costar un temps, no? Per qüestions tècniques, per qüestions de mirada. Clar, hi ha una pràctica quotidiana de veure fotografies cada dia, centenars, milers de fotografies, no? A Instagram, a TikTok, també en vídeo, que evidentment doncs puja el nivell. El puja i també d'alguna manera el limita, no? És una condemna i una benedicció. Sí. I el tema de que hi hagi aquesta obsessió per fer-se fotos, no? Clar, tota l'estona estem parlant de fer-les nosaltres a través del teu llibre, Mira i fotografia, però donant-li la volta a la reflexió, no sé si hem caigut una mica en una espècie d'obsessió per tenir
grans fotos de nosaltres mateixos. Que sí, a veure, el mite de Narciso no és nou, no? Fa molts segles que els éssers humans volem mirar-nos a nosaltres mateixos i, clar, a més, amb una eina que la tens a la butxaca cada dia, amb els filtres, no?, que et deixen més maco encara del que ets quan tens 20 anys, i amb totes aquestes pressions socials per aconseguir likes, doncs, clar, és com que tot ens indica un mateix camí. Jo sóc relativament optimista i penso que també és un moment, no?, de la vida i que, en general, doncs, a l'adolescència, que és un moment que s'està construint la identitat, hi ha aquest mirall que tenim a la butxaca i que ens podem mirar constantment i que potser hi ha, en alguns casos, un abús d'això, però m'agradaria pensar, o el que veig amb molts joves, és que després també hi ha una mica un efecte blues, no? O sigui, hi ha una pujada i després hi ha una baixada. I fins i tot si veus Instagrams de gent jove, moltes vegades el feed el van netejant i van treure fotos, no? O sigui que les stories continuen, però i canvien per BeReal, no?, que és una xarxa social on la foto és instantània i suposadament és més espontània i és molt fugaç. Vull dir, no sé, ja anirem veient. També és un fenomen que se'ns ha menjat, no?, perquè la tecnologia ha arribat molt fort i entenc que és normal. Doncs Jesús Pastor, el creador d'aquest llibre, Mira i fotografia, que moltes gràcies, que ha sigut molt amable per voler estar en directe aquí a l'Avui Sortim. Comprarem el teu llibre, intentarem fer, gràcies al teu llibre, les millors fotos aquest estiu. Aprendrem molt. Vinga, molta sort, moltes gràcies. Una abraçada. Que vagi molt bé.